Bona nit, al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de la llar residència Lluís Auller, i és que des de dilluns està acollint persones amb discapacitat intel·lectual, i o trastorn mental i Covid. També parlarem de Boulder, el llibre de l'Eva Baltasar, que ha estat nominat a millor novel·la de l'any per Òmnium. I parlarem també del Club Ballesa de Rítmica de Cardedeu, que va viatjar ahir fins a València per competir al Campionat d'Espanya amb 5 de les seves gimnastes. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! La CUP va celebrar la setmana passada una assemblea oberta per fer valoració sobre com s'està desenvolupant l'acció de govern sorgida de l'acord amb Esquerra i del Pla d'Acció Municipal. La trobada es va fer de manera telemàtica per poder garantir les mesures de seguretat. Les assemblees obertes són una eina essencial per a la CUP, formen part del seu ADN i creen un espai participatiu on poder debatre entre totes. És per això que les limitacions de la crisi sanitària de la Covid-19 no han estat un problema per a realitzar una trobada més on posar de manifest totes aquelles coses que cal millorar i les que s'estan fent bé. La CUP va perdre 350 vots en les darreres eleccions, les de fa un any i mig, i en aquell moment, quan van haver de tornar a pactar amb Esquerra, ja es van fixar uns objectius i unes condicions que ara s'han posat sobre la taula per valorar si s'estan seguint els camins adequats. La lectura de les darreres eleccions va ser la pèrdua de 350 vots, quedar-se amb dos regidors, la invisibilització de la tasca de la CUP al govern i la consolidació de l'espai polític de l'esquerra independentista. Això es va traduir en tres prioritats polítiques que són assegurar la visibilitat de la tasca de la CUP, donar continuïtat als projectes començats i garantir una incidència del partit en un eventual govern de coalició. Després de la trobada, des de l'organització valoren de manera positiva poder-se trobar les persones simpatitzants del projecte i escoltar les seves aportacions per seguir treballant i posant el seu granet de sorra per transformar el municipi des d'una perspectiva socialista, feminista, independentista i ecologista. Des de dilluns passat, la llar residència Lluís Auller està acollint persones amb discapacitat intel·lectual i o trastorn mental i Covid per tal que puguin fer els confinaments pertinents fora de l'habitació i en millors condicions que en els seus centres habituals. La llar residència Lluís Auller s'ha convertit de manera provisional en un equipament per acollir persones amb Covid i discapacitat intel·lectual i o trastorn mental. Aquesta és una manera de que les persones de l'àrea metropolitana nord puguin derivar els casos positius, no col·lapsar els seus centres, evitar brots i poder fer aïllaments fora de l'habitació. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i el Departament de Salut han estat els que han fet aquesta demanda. Es van posar en contacte amb nosaltres, ells sabien que teníem aquest, aquest edifici que estava totalment preparat per fer una llar residència i aleshores ens han demanat a veure si el podíem utilitzar temporalment per, eh, per casos positius de persones amb discapacitat o de trastorn mental de, de la nostra àrea sanitària. El centre disposa de 10 places i compta amb 13 treballadors. Actualment hi ha 4 usuaris que estan fent ús d'aquesta llar durant els dies que han d'estar confinats. Tenint en compte aquestes circumstàncies, venen aquí temporalment, els 14 dies, 15 dies, fins que donen negatius entre les PCRs, i llavors tornen a les seves residències. Aleshores, en principi és com un, si fos un, un dispositiu d'urgència. Per al viver de bé lloc, aquest canvi suposa poder posar en marxa la residència, que des del març de 2019 està acabada, però no s'han pogut concertar les places per falta de pressupost de la Generalitat. Generalitat i, a més, garantir unes bones condicions per a les persones amb Covid que a les seves residències no seria possible. I parlem ara de Sant Antoni de Vilamajor i és que fa dues setmanes el sindicat del poble va ocupar un bloc de pisos de 20 habitatges propietat d'una entitat bancària. El sindicat està treballant ara amb els veïns i veïnes del municipi per allotjar-hi a persones que de fet ja hi estan vivint dues famílies. El bloc del sindicat, aquest és el nom que li han posat a l'edifici ocupat pel sindicat de Sant Antoni de Vilamajor. 20 habitatges, dels quals 16 es posaran a disposició dels veïns que ho necessitin i dels altres se'n farà un ús més social. Fa dues setmanes que van ocupar aquest edifici propietat d'un banc i que feia més de 10 anys que estava en desús. Ara mateix estan fent feines de rehabilitació, però ja hi viuen dues famílies. Estamos en una casa de mal estado, está con la humedad, hace frío, necesita obras, la propietaria no quiere hacer obra porque no puede y acudimos a, a la ayuda en, en el, a pedir ayuda en el ayuntamiento nos dijeron que tenemos que tener un acuerdo con la propietaria ellos no pueden hacer nada entonces también llevamos tres meses de alquiler no podemos pagarlo yo estoy en baja de maternidad no cobro mi pareja no cobra no, no tiene ninguna ayuda no cobra no tiene no cobra el paro i tampoc ho treballa. En aquesta situació es troben més famílies del municipi que no poden accedir a un habitatge al poble per als elevats preus de lloguer. És per això que un cop hi hagi contacte amb l'entitat financera propietària de l'edifici es vol arribar a un acord. Aquest edifici és de la Sareb, el Banc Dolent, i de moment no hem rebut cap denúncia per part seva, llavors sí que restem a l'espera perquè és, o si sigui, ens esperem que sí que vindrà, segurament vindrà, però la nostra intenció és que un cop hi hagi relació amb el banc poder començar negociacions des del sindicat i poder i poder demanar que les les famílies que estiguin vivint aquí, les persones que estiguin vivint aquí puguen eh, accedir a un lloguer social per poder pues, això no? pues, estar en una situació més estable i bueno, com que l'objectiu de les famílies realment és trobar tranquil·litat i, i un lloc on fer la seva vida sense, sense més, sense buscar-se problemes ni res. De moment el que sí que tenen és un ampli recolzament de gent del poble i de municipis veïns que els hi donen suport perquè tampoc entenen com pot ser que hi hagi gent sense cases i cases sense gent. Fa uns dies es va conèixer que l'Eva Baltasar i el seu darrer llibre Boulder havia estat nominat, entre altres, tots a novel·les, a millor novel·la de l'any per Òmnium. A l'espera de saber el resultat, l'autora ja prepara la tercera i última part del tríptic. Mamut. La delicadesa del vocabulari, una dona empoderada com a protagonista o l'èxit del seu anterior llibre, Per Magel, han portat a Boulder i a l'Eva Baltasar estar entre les 12 novel·les finalistes al Premi Òmnium com a millor novel·la de l'any. L'any 2018 l'autora s'enduia el Premi Llibreter en Per Magel. Clar, jo molt feliç, no? No, no esperes mai eh, això que et plauran del cel. El llibreter, per exemple, és un premi que tu no, no, hi, no hi, no hi participes, no? És a dir que te'l donen i et ve de nou i va ser una alegria immensa i aquesta nominació pel sol fet d'estar nominada amb els companys els escriptors i escriptores que, que hi ha ja, doncs estic encantada, clar 15 anys escrivint poesia van portar l'escriptora Eva Baltasar a cuidar cada una de les paraules que utilitzava a l'escriure novel·la. Dos anys després de Parmagel i d'un viatge a través de mitja dotzena de llengües i de l'èxit de Boulder, l'autora ja prepara la tercera part, Mamut. Té aquest desig real, en una novel·la apareixerà, eh, de, de ser mare, de ser una mare sola, i el que fa és fugir de Barcelona i anar cap a les muntanyes, no? I és aquest pes, bueno, és un mamut, ella, i és aquest pes de, de lo biològic, és aquesta dona que carrega sobre el seu propi cos el pes de les decisions encertades i no tan encertades que va prenent, i és una dona que la veiem des de la vintena fins vora la cinquantena ja llarga, i... Fins aquí diré, no? però encara l'estic acabant de treballar i potser després alguna cosa que darrere ara canvia, però bàsicament seria això. Al desembre es coneixeran els tres finalistes i el Fabri el guanyador d'aquest premi dotat amb 20.000 euros directes per l'escriptora i 5.000 més per a promoció de l'obra, convertint aquest guardó com el més ben dotat per a obra publicada en català. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el primer congrés de música d'arrel. L'acte ha estat organitzat per la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural i el Centre Artesà Tradicionarius i ha participat el cardedeuenc Cesc Alexandri per parlar sobre el Vall de Gitanes de Cardedeu. Aquest any s'ha celebrat el primer congrés de música d'arrel per tal de posar de manifest la preocupació de les noves generacions de músics per la música d'arrel, analitzar el món de la música i intentar revifar el sector per estendre la música tradicional arreu del territori. En aquest context, el cardedauenc Cesc Alexandri ha participat en una de les ponències per explicar la recuperació de la música del Vall de Gitanes de Cardedeu i quines directrius van seguir. Partíem d'un material que teníem, que eren fotografies i arxius a l'arxiu del museu, partien de llibres i articles antics de primers del segle XX i més moderns, però ens faltava una cosa molt important. Ens faltava el testimoni de les persones que havien ballat o havien viscut les gitanes perquè a Cardeu van deixar de fer-se els anys 20-30 del segle passat. Per sort, a la comarca hi ha tres pobles que van recuperar les gitanes molt abans que nosaltres, que van ser Sant Esteve de Palau de l'any 1980, Sant Soloni el 1981 i Llinars del Vallès el 92. Aquests pobles sí que havien pogut comptar amb testimonis de gent que havien viscut les, les, gitanes i que, per tant, van poder extreure'n uh, músiques, danses, maneres de fer-les, tota una sèrie de, de, coses que eren importants per poder refer les gitanes en aquests moments. Què van fer nosaltres? Doncs, evidentment, demanar ajuda a aquests pobles. Ep, veniu cap aquí, expliqueu-nos què heu fet, a partir d'aquí es van crear unes comissions que van estar un any treballant. En el cas de la música es van definir tres directrius. La tradició, per aprofitar al màxim el que sabien de les gitanes de Cardedeu, la vinculació, per tenir una relació amb altres grups de gitanes, i la creació, per innovar amb material nou. Una de les coses que tenien clara era que a la cerca vila inicial no es podien tocar músiques d'altres gitanes per no confondre la banda sonora que estan creant per Cardedeu. Malgrat que els teatres i cinemes estiguin tancats, ahir Cardedeu va rebre l'obra Els dies mentits de la sala Flyhard, una obra porta tancada però que l'Ajuntament ha decidit gravar per poder passar als instituts de Catalunya i d'aquesta manera ajudar una mica la cultura. Un monòleg escrit a partir de dones reals i anònimes i la seva experiència, on es parla de l'anorgàsmia i el tabú que suposa dins d'una societat on tothom ha de tenir una sexualitat plena per sentir-se integrat. Parlem de Dies mentits, una obra que es va estrenar fa dos anys a la sala Flyhard i que ara, malgrat que els teatres estiguin tancats, s'ha escenificat a carta a Déu a porta tancada per poder passar-se en vídeo als instituts, sent els joves el primer punt en què es fixa l'obra portar aquesta obra a instituts i parlar obertament sobre això, sobre quines relacions tenim patriarcals sexualment, pot ser doncs, un gran debat i una gran obertura que a aquests joves, perquè moltes vegades sabem que aquests temes encara avui en dia són una mica tabús, no? Fer l'espectacle a Porta Tancada és una de les iniciatives de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu per incentivar la cultura. És una iniciativa que per nosaltres crec que hauria de ser exemple a molts altres pobles i vull dir, perquè així pot donar feina al sector de la cultura, perquè si no, es van ajornant els bolos i es van ajornant a un altre mes, també amb la incertesa de que potser es tornin a ajornar, no, aquest bolo que fèiem de Cardedeu era, l'havíem de fer el mes de març, de quan va començar tota la, pandèmia mundial, no? Vull dir, i l'oportunitat de poder venir aquí i gravar-lo i no tornar-lo a ajornar, realment, doncs, són unes nòmines, és una ajuda real a la cultura i realment crec que molts pobles no haurien de tenir por i, i seguir aquesta iniciativa que heu seguit aquí tan acertadament. L'obra s'ha fet sense públic al Teatre Auditori, però la veuran totes les joves de Cardedeu als seus instituts. Aquest cap de setmana i fins dijous, cinc nenes del Club Bellesà de Rítmica de Cardedeu han viatjat fins a València per afrontar el Campionat d'Espanya. Acompanyades només per la seva entrenadora, lluitaran per la primera posició en aquesta competició. Al febrer, quatre gimnastes del Club Bellesà de Rítmica de Cardedeu es classificaven pel Campionat d'Espanya base. Al març havien de viatjar fins a València per competir, però va quedar aturat per la Covid-19. Vuit mesos després es reprèn aquesta competició on el Club Vallèsà ha pogut afegir una gimnasta més que s'havia quedat en reserva i ha aconseguit una plaça per al campionat. Aquesta és la tercera vegada que el club participa al campionat estatal i ho farà amb dues nenes en competició infantil i tres en competició cadet. Des que al setembre van rebre la notícia van tornar els entrenos amb normalitat, prioritzant el campionat però també la temporada vinent. Un cop les restriccions al club s'ha confinat i treballen de manera online i elles són les úniques que poden entrenar dos cops per setmana de manera presencial i els altres entrenaments els fan de manera online. L'objectiu d'aquesta competició era poder anar, perquè ha sido una temporada molt difícil, amb el tema Covid, amb el tema de que no te confinaran ninguna niña, tant o ella, que era positiva, o que confinaran alguna classe, Entonces el simplemente ir para nosotras ya es un premio, vivir una experiencia. Además nunca el club había clasificado a cinco gimnastas individuales, entonces es un récord que hemos hecho. Estamos muy contentas y que lo hagan lo mejor que lo que puedan y ya está. Estamos muy contentas. Aquest campionat d'Espanya serà típic i totes elles estaran menys preparades que altres anys. A Canàries, per exemple, han seguit amb les competicions. A Madrid entrenen amb mascareta i aquí no poden fer ús de la moqueta. Un material que les ajuda, a no relliscar i que sí que tindran el Campionat d'Espanya. Jo creo que totes nos sentim un poc menos preparades, perquè entrenamos menos. Pero bueno, cada entreno lo aprovechamos lo suficiente como para pensar que vamos a a hacerlo bien. La afrontamos de una manera, bueno, con muchísimas ganas, como siempre muy nerviosas, pero la verdad que lo único que vamos allí es a disfrutar. No sabemos muy bien cómo ir a todo, pero bueno, tenemos esperanzas en que vamos a lo que vamos y con conciencia de que tenemos que ser previsibles de todo. En at una magada numesia que está es la saguna. i també amb el del Covid i això doncs, és més diferent al Campionat d'Espanya. Les nenes són molt conscients de la situació actual i també de la importància del treball a casa i de mantenir l'elasticitat i força per a poder fer bé els exercicis. Doncs a casa no puc fer res de salts, ni res de passitos, ni res, i a casa doncs practico més la força. Ara faltarà per veure quin serà el resultat de les cinc gimnastes que competiran amb més de 100 d'arreu del territori espanyol. Dimecres passat, el món de l'esport es manifestava a Barcelona. El col·lectiu reivindicava l'afectació de les restriccions que s'han dut a terme aquestes setmanes respecte a l'esport. Malgrat totes les mesures que es van prendre per part dels clubs esportius, del reajustament d'horaris i espais i del control exhaustiu de tots els esportistes, la competició i els entrenaments s'han vist aturats fins a nou avís. És per això que des de la Unió Federativa d'Esports de Catalunya es va convocar una manifestació a Barcelona. Els esports i els equips s'han hagut de reinventar i readaptar aquesta nova situació, tornant als entrenaments telemàtics per no perdre l'hàbit i per mantenir viva la pràctica esportiva amb els beneficis que això comporta. En la societat actual en la qual estem, en la que hi ha molt sedentarisme, veiem també unes generacions del segle, del segle XXI, no? doncs en el qual veiem molts joves que estan moltes hores telemàticament, moltes pantalles, eh, cada vegada doncs, costa més el tema esportiu. Si a més a més aquestes restriccions no ens ajuden, eh, doncs ens veiem bastant afectats. Des de la natació sincronitzada, per exemple, només poden continuar amb la part física i d'elasticitat perdent la part sincronitzada i d'aigua, comptaven amb un equip que podria competir a nivell estatal, però no pot entrenar-se per poder accedir a les proves. Els borregos són un dolç típic de Cardedeu que fa molts i molts anys que es menja, tot i que no va ser fins que van arribar els primers trens que es van fer famosos a partir de que algú es va dedicar a vendre'ls a l'estació. Actualment són un referent gastronòmic del municipi, tant és així que fins i tot tenim un concurs mundial de menjar borregos. Avui, però, coneixerem una recepta alternativa, apta per a celíacs. El dubte és si aquesta alternativa manté el gust tradicional del borrego. Per saber-ho hem visitat l'obrador d'en Maurici Sicot, pastisser especialista en productes per intolerants, amb el millor tastador de borregos del món. Dem a l'obrador del Mauricicot que fa les receptes en general una miqueta diferents, perquè es tracta d'un obrador especialitzat en productes sense gluten i sobretot sense lactosa, també aptes per a celíacs i per a altres intoleràncies. De fet, acaba de sonar l'alarma dels borregos. Maurici, explica'ns una mica què tenim aquí dintre i, i els traiem ja i ja ens expliques com, com són de diferents aquests borregos. Sí, bueno, els borregos que fem nosaltres són sense gluten i sense lactosa, també els fem sense ou, perquè així són aptes per a, per a vegans o persones intolerants a l'ou. I bueno, la diferència principalment són les farines. Clar, el fer sense gluten no és farina de blat. Utilitzem farina de blat de moro, farina d'arròs i de soja. I bueno, amb les barreges de farines intentem aconseguir una massa eh, el més similar possible a la del borrego clàssic amb farina de blat. I sobretot el gust de mixtura del borrego. Perquè i ho deies, intenteu d'alguna manera que s'assembli el màxim possible a la recepta tradicional. Si et sembla, jo et proposo. Agafem aquests borregos, que acaben de sonar del forn, els portem a la taula, l'obrador, i et porto el millor tastador de borregos del món. Ara te'l presento. Anem cap allà i anem a fer la prova. Allà no ho rebeu, però aquí ens arriba una oloreta impressionant. Aquí tenim encara el borrego sense tallar. Just ara, ara quan tocaria és tallar-lo i embossar-ho, no? Un cop estigui fred, el tallarem, l'assecarem, el forn durant mitja hora a 100, 110 graus, i ja està, i un cop sec, refredar i embossar. Ja el tenim. Jo t'he dit que et portava el millor tastador de borregos del món, que es diu Ràpid. I és que tenim aquí amb nosaltres en José María. Vine, José María, sisplau. Ell és pentacampió del concurs mundial de menjar borregos de Cardedeu. Sí. Enhorabona. I, i com tu fas, això, per guanyar cinc vegades seguides aquest concurs? Amb calma. S'ha de fer menjar amb calma, eh, un a un, i sense pressa. Dura un quart, eh, 45 minuts, eh, el concurs, i... I es tracta de començar i no parar fins que acabes. I em fa l'efecte que vas allò sense pensar massa i anar tirant, sense eh? Sense pensar massa, s'ha d'anar a poc a poc i fins que acaba el temps. Quina quantitat de borregos arribes a menjar en una competició d'aquest tipus? Bé, bueno, he arribat a menjar 830 grams. 800, gairebé un quilo eh, de borregos que es diu aviat. Com ho veus, Marici? Tu series capaç de menjar-te 800 grams de borregos? Uh, no, sincerament no, perquè són, són contundents i, i 830 no. Anem a fer la prova. Aquí tenim ja uns borregos acabats. Tenim aquestes bossetes. Anem a veure quant pesen per veure una mica quina quantitat d'aquestes et menjaries tu. Eh? A veure, què diu? Aquí diu 160 grams. 160 grams estem parlant que et menjaries 5 bosses com aquesta. Sí. Doncs Déu-n'hi-do, eh? Ha arribat l'hora de la veritat. Aquí tenim ja els borregos. José María, a veure si s'assemblen o no tradicionals. Tastarem un, a veure què s'assemblen, si s'assemblen o no. Ara deuen tenir molta enveja, eh, a casa. Són sí. molt bons, eh? <laughs> Ens informa que són molt bons. S'assemblen o no aquests borregos sí, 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 dels concursos? S'assemblen moltíssim i inclús, som, inclús millors. A mi m'agrada, eh? M'agrada molt, eh? Inclús millors, el campió mundial de menjar borregos ens ha dit que els borregos del Maurici Cot, aptes per celíacs i intolerants a la lactosa, són millors que el borrego tradicional. Doncs escolteu, jo crec que amb aquesta recepta i amb aquest superaprovat cap al Maurici Cot eh, ens acomiadem i us deixem amb aquestes imatges fantàstiques del borrego de Cardedeu. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous amb una nova tertúlia en directe. I recordeu que cada matí de 9 a 12 podeu seguir-nos per ràdio al 90.7 FM amb el programa Territori 17. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.